Pelaelles, com va l'assumpte? Si se pregunteu per què vaig a Xina, no me'n vaig a ninguna boda, no me'n vaig a ninguna comunió, ni a ningú bateig, sinó que avui anem a tractar un tema serio i volia vestir-me per l'ocasió, què voleu? Soc un xic apanyat, ja sé, ja me conegueu. Com molts youtubers ja han tractat, avui vull parlar sobre la Comissió Europea i l'article 13 concretament, que està desfent tot l'internet. Això no pot ser. I és que la Comissió Europea ha aprovat una directiva sobre drets d'autor en el mercat únic digital que regula el copyright en tot l'internet, és a dir, sèries, pel·lícules, marques, vídeos, tot lo que tinga copyright. I en esta directiva, una divertida no és, i en esta directiva lo més important es resumeix en dos articles, l'article 11 i l'article 13. L'article 11 diu que no podrem utilitzar cap notícia publicada per algun periòdic digital o blogger i agafar-la i publicar-la en les nostres xarxes socials. Estarà prohibit a menys que paguem un impost o un cànon a aquest autor i demanem la seva autorització. És a dir, és que és increïble la merda que estan fent. Però bé, això és el que diu l'article 11, una basura. Per exemple, si veiem una notícia graciosa no podrem agafar, fer captura i publicar-la en Twitter. Això estarà terminantment prohibit i te tancaran en la presó. No, però tindràs que demanar l'autorització o pagar un impost, un cànon, que... I l'article 13, que és el que més gordo i més està tocant els collons als youtubers, als consumidors i al cap i a la fi a tots els que utilitzen les xarxes socials, diu que ja no podrem utilitzar res que tinga drets d'autor o copyright. I tot el que es publiqui que tinga drets d'autor i no siga teu serà automàticament bloquejat. Inclús si ens centrem en YouTube, els vídeos que ja tinguen algo de copyright. Això serà bloquejat automàticament i això sols en Europa, perquè fora continuarà siguent tot igual i la vida continuarà siguent la mateixa. Encara que en Europa no ens enterarem d'una puta merda del que passa allà, pues de puta mare. És a dir, que s'acaba de publicar memes perquè qualsevol meme ja té copyright i ja està inspirat en alguna sèrie, en alguna pel·lícula, vamos... I ho controlaran mitjançant filtres de detecció que antes ja existien en YouTube mitjançant el Content ID, que, si no sabeu el que era, el Content ID era un filtre que detectava si tu pujaves algun fragment d'una cançó o d'un vídeo que tinga drets d'autor. Jo, per exemple, tinc videoclips pujats que tenen copyright, però estan publicats i els ingressos d'aquest vídeo van per a l'autor. No m'han bloquejat el vídeo, que és el que volen fer ara. M'entengueu per on estic anant? Tota la llibertat d'expressió que té ara la gent en Europa mos la volen censurar, perquè no podem utilitzar res que tinga drets d'autor. S'ha acabat. Ala, te jodes. Haver estudiat música. I això no sols se centra en YouTube, sinó que també se centra en Twitter, en Facebook, en Instagram, en totes les xarxes socials. No podràs pujar ninguna foto també que tinga copyright, perquè te la bloquejaran. I clar, estos filtres de detecció tindran que ser molt agressius, tenen que ser detectar qualsevol fragment que tinga copyright, perquè si la Comissió Europea detecta algun vídeo que té algun fragment de copyright, a YouTube i a Google se'ls pot caure el pèl en la demanda que els pot estacar. És que és increïble, és increïble. Jo no t'he sentit, això no t'he sentit, de veritat. Perquè abans la culpa recauia sobre l'usuari que pujava el contingut de copyright. Per exemple, el youtuber que pujava contingut de copyright era el culpable i el que podia fer era o bloquejar-te el vídeo o, que era el més comú, deixar-te-lo públic, però que els ingressos anaren per a l'autor de la música o del vídeo. El que passa és que ara aquesta responsabilitat recau sobre YouTube. I, com YouTube no pot jugar-se-la a que la demanden, instantàniament bloquejaria aquests vídeos. Bloquejarà el 90% dels vídeos de quasi tots els youtubers. És a dir, quasi tots els meus vídeos van a desaparèixer. Qualsevol vídeo meu té alguna musiqueta i va desaparèixer. Ai, que va desaparèixer el Renao! En resum, per a qui no estigui seguint massa el fil, o no, si no m'estic explicant massa bé, que tots els videoclips que tinguin algun fragment de copyright o drets d'autor va a desaparèixer, va ser bloquejat i eliminat de YouTube, ¿vale? Qualsevol videocrítica, qualsevol videoclip paròdia, qualsevol videoreacció, anything. I això es fa, va a ser una puta catàstrofe, hòstia. Per exemple, si vas a Disneylandia i te fas una foto en el puto Mickey, no podràs pujar aquesta foto en Instagram, perquè tindràs que demanar permís al puto Walt Disney per pujar una foto a Instagram. Este vídeo, per exemple, no pot ser pujat perquè tindria que demanar-li drets a Pablo Motos, per pujar este vídeo a YouTube. És increïble això. Els de la corbateta com manen, Per què hauran fet això, us pregunteu? Jo crec sincerament que això no va dur-se a terme, perquè ho veig una directiva que és molt catastròfica, està abocada al desastre. Si això s'aplica, més de la meitat de youtubers desapareixeran per complet
i ja no hi haurà més contingut en Europa per a consumir. Europa quedarà totalment aïllat en qualsevol xarxa social. Però la Comissió Europea va tornar-se a reunir i entre el gener i abril del 2019 es tornarà a fer una segona votació, crec, i es decidirà si s'apliquen aquests articles o si es modifiquen o què, perquè el que s'ha aprovat és un borrador de la directiva. No s'ha aprovat la directiva en si, s'ha aprovat el borrador. Però si s'aproven aquests articles entre gener i l'abril de l'any que ve, pues, això se durà avant i en qüestió de 2 anys ho tindran que transposar aquestes lleis a cada país dels estats membres. Pareix que així estic preparat per treballar a la Comissió Europea, En fi, que és una llei molt extrema, en la meva senzilla i humil opinió, és una llei molt extrema i que si això es du a terme, la catàstrofe que es pot crear pot ser espectacular. És increïble que la Comissió Europea estiga aprovant uns articles que limiten tant la llibertat d'expressió i censuren tant la creativitat de les persones que estan en la Unió Europea. Però sincerament no crec que es du a terme perquè això, com vos dic, és molt exagerat. Però estic fent este vídeo perquè YouTube està fent molt de ruido. Està fent molt de ruido, està fent publicitat en Instagram, en YouTube, sobre ¿sabes lo que es el artículo 13? Tus vídeos van a poder desaparecer. Com van a desaparèixer? Animals, esteu fumats o què? Estan fumats, estan fumats. El que diuen aquests articles no va poder aplicar-se perquè és un animalà. És un animalà, és com censurar-ho tot. És com censurar-ho tot. I això no va poder ser, no va poder ser. Però el que m'estranya de tot això és que YouTube estigui fent tant de ruïdo, que estiguen tan... Però bé, veurem el que passa en un futur i bé, si això va avant, que ho dubte molt, jo crec que posarà una cosa intermitja, no n'hi haurà ni un extrem ni altre. Descarregueu-se els meus vídeos si voleu conservar-los, jo vaig a descarregar-me-los perquè m'agradaria conservar tot el que ha fet en aquests 4 anys ja i no res, que és una puta merda que estiguem arribant a aquests nivells de censura. Em pareix un animalà. L'únic que podem fer és estar informats i jo aniré informant-vos per les xarxes de com va la cosa i si es du a terme o no, no sé. Fins així el vídeo, sols volia informar-vos sobre com està el percal i que està tot molt mal, com dia... Com li diem, Vicent? Com dia el nostre amic Vicent, està tot molt mal i amb un València, ja fer la mà. En fi, peleixes, ens vegem al pròxim vídeo i cuideu-se. Ale, ale, ale! Hi havia un temps en què YouTube tenia vídeos per a mi i per a tu, fins que vas tancar la mala Unió Europea. No pots pujar res amb copyright, la llibertat ens l'han matat i ara tot serà una gran basura. ¡Qué basura! ¡Qué basura! ¡Qué basura! ¡Qué basura! Quan l'article 13 es dona pel cul, bloquejar en vídeos d'Àsia a Estambul, no n'hi havia manera de fer bon contingut ja. Potser això siga al final, ens tocaran prou el pardal i en una censura com a regal. ¡Qué basura! ¡Qué basura! ¡Qué basura! ¡Qué basura!